A veure, espereu, però li anem a dir Rafaelo o Rafael? I per què no Rafa? Ja està. Benvingudes a Repel·lents, un programa divertit de cultura, on Màxim, Laura i Freddy es fan els sabuts sobre filosofia, història, art i feminisme. Quan passe l'última fila hora, s'acabarà el nostre amor. Quan tire la mobileta al riu, no hi haurà cap en actiu. Ja mai més escoltarem la xirimita de la flor. La flor. Benvingudes al primer programa de la 6ª temporada de Repel·lents. He estat a punt de dir comoditat valenciana, us ho promet. Bé, és el podcast de cultura en general en valencià, encara que enguany, en esta temporada, anem a tirar-nos més pel món de l'art, però bueno, no vaig a desvelar més coses. Si voleu seguir-nos a les xarxes socials, estem en Instagram com @repelents, en un punt al mig compte la dièresi, i en el Twitter estem com @lenchRepel. Podeu escoltar el podcast en iVoox, Spotify i YouTube. També és important dir que podeu seguir al @podcastpb, podcast pel valencià, al Twitter, per a poder per si voleu deixar-nos diners. És una iniciativa que hem muntat... A la comoditat, no a nosaltres. És una iniciativa que hem muntat per jo, per el company meu que fa la comoditat, ell també fa la llibreria d'Arkham, i això no és veritat. Aleshores, aquests 4 podcasts ens hem ajuntat per obrir una aixeta. Podeu buscar l'aixeta en el perfil aquest de Twitter, o simplement entreu a l'aixeta i busqueu podcast pel valencià, que té un meravellós logo dissenyat per Laura, cal dir-ho, i allí podeu subscriure-vos, això vaig editar-ho. Fer-vos una subscripció. Val, i doncs des de 2 euros, en la qual no rebeu res, simplement doneu 2 euros al mes i ja està. 5 euros, que entraríeu en un grup de Telegram on parlem de les coses que anem fent des de Podcast pel Valencià. 10 euros, que inclou el mateix, però vos fem un regal de merchandise. Mare de Déu. Estic fatal, La nova parròquia, te donen hòsties a canvi, I 20 euros, que seria el mateix, però una vegada l'any quedaríem per a dinar o sopar amb vosaltres. Però Repel·lents està dins. Repel·lents està dins. De fet, Ara els diners que estem traguent ara mateixa, que estem traguent uns diners, han servit per a pagar la subscripció a este programa en el qual estem gravant. Per a pagar-li-la a Pere, perquè ahí posa Pere, no Màxim. Coses del sistema, potser un dia ho canvia i fiquem podcast pel valencià, de moment és de Pere, però bueno, gràcies a això podem pagar-se cosetes com aquest programa per a poder gravar. Doncs bé, si vos apeteix, també podeu fer un donatiu sense més, no sé, 500 euros, estireu ahí i ja està, no passa res. Bé, per altre costat, explicar un poquet que aquesta temporada va ser diferent. Fins ara hem anat un poquet divagant, la temporada passada va anar molt bé, convidaren cada vegada una persona i vam estar parlant de diversos temes, així en general va funcionar molt bé, de fet estem molt contents perquè s'ha escoltat molt per el iVoox, per l'Spot i per tots els jocs, està molt, molt guai, a mi me va plenar molt per a poder fer una 6ª temporada. Dir que portem un any sense gravar, més d'un any sense gravar, perquè tota aquella temporada la vam gravar un estiu, a lo loco, en 2 dies, i la vam anar penjant. I bé, i aquesta temporada serà diferent, perquè el que vaig tindre jo una idea és que estan havent molts podcasts de literatura, de sèries, de pel·lícules i demés, però no n'hi ha cap podcast d'art. I nosaltres el tema de l'art és una cosa que l'hem anat treballant sempre. Sempre hem estat parlant d'artistes, d'obres. De fet, tenim un podcast dedicat, per exemple, a Goya, un altre a l'antiga Grècia, on parlem també d'art. Aleshores, vaig pensar jo que era una bona idea portar cada mes una obra i la qual parlaríem. I d'aquesta obra podríem parlar des del punt de vista històric, que seria un poquet jo, Laura parlaria des del punt de vista artístic i Freddy des del punt de vista filosòfic. A tot això no vos he presentat.
a ningú. M'acompanyen des de sempre. Tenim a Laura, I'm Laura Mars al Instagram i al Twitter, també. A Freddy, que no me'n recordo com és, Frederic. Hola. Bueno, el gaste poc, també, no passa res, Màxim. Bueno, el podeu buscar tant en Instagram com en el Twitter, està en l'enllaç de Repel·lents. I a mi, que sóc @MàximVivo, que també me podeu trobar a l'Instagram i al Twitter. Doncs bé, la primera obra que m'he llegit, com ja heu escoltat en la introducció i suposo que haureu llegit també en la descripció, és l'Escola d'Atenes de Raffaello. I en aquest moment, doncs, Laura ens farà un poquet les dades tècniques bàsiques de l'obra. Vale, pues l'Escola d'Atenes, com ha dit Màxim, de Raffaello Sanzio. Rafa? Rafa per als amics. En italià, Scuola di Atene, no té massa misteri. És un fresc de 550 centímetres d'alt per 770 d'ample, pintada, depèn d'on ho mires, però més o menys entre el 1509 i el 1510, seria el Renaixement italià, el Cinquecento, de les obres més famoses de l'artista i forma part de l'encàrrec a Raffaello de fer els frescos de les habitacions del Palau Apostòlic del Vaticà, de les estàncies vaticanes que ara ja són anomenades com l'estança di Raffaello. I concretament es troba a l'estança de la signatura, la primera que va pintar. Fins així les dades bàsiques. Fem desconnexió i bé, entrem en el Renaixement, no? Entrem, a més, en l'alt Renaixement, que s'ha dit, el que seria el Cinquecento, i estaria bé parlar un poquet de què és això del Renaixement. Bé, com a apuntar 4 idees bàsiques del context és que el Renaixement sempre se'ls ha venut un poquet a la història de l'art com que és una època de trencament, no? Del sorgiment d'un nou llenguatge artístic molt vinculat també a l'humanisme i a la recuperació dels valors clàssics, l'antropocentrisme, trencar un poquet amb aquesta idea de l'església que venia de l'època medieval. Jo m'agrada matisar moltes aquestes coses perquè, de fet, en les estàncies de Rafael, si entreu a les obres, me pense que la única que no té res que veure en l'església així en principi és esta. De tots els frescos està la donació de Constantí, està la trobada entre el papa Leó i Atila, la lliberació de Sant Pere, l'expulsió de Diodoro... Vull dir que són obres realment molt religioses, però bueno, estan pintades també en el Vaticà. El Renaixement realment és un fenomen estrictament florentí, estrictament italià, per dir-ho d'una manera. Fora d'Itàlia el Renaixement està mal... Vull dir, està mal no, està diferent, és una altra cosa. Diguem que sorgís d'Itàlia i sobretot de Florència, al voltant del 1400. Moltes vegades s'ha relacionat amb el tema de l'humanisme, però jo penso que també és important tindre-ho des del punt de vista històric en el sentit de que en aquest moment els florentins, una de les ciutats més importants d'Itàlia, més riques, que millor els anava, on hi havia una sèrie de personatges que eren els Medici, que realment eren els que governaven la ciutat sense tindre ningú títol de res, simplement governaven. S'estava un poquet, volien separar-se un poquet de l'imperi Sacro Imperi Romano-Germànic, que realment era el que on estaven totes aquestes ciutats, i en Florència va començar una moda per tornar a l'antic imperi romà. No? Anem a veure com construïen l'imperi romà, com feien escultures en l'imperi romà, i en el tema de la pintura posàvem a inventar-se com pensem que pintaven els romans, que ja veuríem que ni de conya pintaven així els romans. Però bueno, la qüestió és que comença a haver aquest trencament amb el passat medieval, sobretot un poquet els italians, Laura, tu es coneixes prou, que van molt de sobrats i són molt xulos, per dir nosaltres som Roma. Clar, jo els que més conec són els del 400. Això són els que jo tinc controlats. Així l'única que sap parlar italià eres tu. Sí, és veritat. La qüestió és que els italians en aquesta època comencen... florentins, Itàlia no existeix. Clar, Itàlia no existeix. Sí, però bueno, florentins... Ahí està Michelangelo ja ficant en follow a totes les subscripcions de la comoditat. Ai, de la comoditat, estic igual de perduda que tu, de repel·lents. Bueno, la qüestió és que en esta època els florentins comencen a redescobrir aquest passat clàssic com una manera de dir nosaltres som l'imperi romà, vosaltres, els del Sacre Imperi Romano-Germànic, sou uns bàrbars, que allí no arriba l'imperi romà, i nosaltres, doncs, som la civilització. I aquest fenomen estètic i cultural s'acaba expandint-se per diverses ciutats properes, Ferrara,
en el mateix Urbino naixeria Rafael, i al segle següent arribaria a Roma. Clar, ja, si me permeteu, faig el vot ja a Roma i al 500 per avançar ràpidament. En Roma, el papat havia tingut una època molt complicada. El segle anterior és el segle on se parteix i arriben a haver fins a 3 papes. El papat se traslada fora d'Itàlia i en aquesta època és quan comença a tornar a Roma. I ahir, al mateix temps, en Florència comença una època molt complicada, sobretot perquè els Medici perden el poder, apareix un tio molt loco que li diuen Savonarola i munta una espècie de teocràcia i de més, on totes aquestes coses de pintar a déus grecs i romans pues, no estan molt ben vistes, i Florència entra en decadència i aleshores és quan Roma, els papes que estan així altra vegada, volen construir-se la millor basílica, volen construir-se les millors estances, volen construir-se els millors palaus, i per això comencen a cridar els artistes aquests del Renaixement, molts d'ells formats en Florència. Pues, Sí, Rafael o Michelangelo, per exemple, i Leonardo en part. El que passa que dic aquests 3 artistes perquè són un poc com la tríada, no, del Renaixement. Quan parles de Renaixement sempre se parla de 3. Rafael, Michelangelo, Leonardo. Leonardo és un poquet anterior, de fet ja veurem que l'escola d'Atenes i el pinta com un home molt major ja, mentre que Rafael i Michelangelo són quasi de la mateixa generació. Ho tinc que comprovar, però són d'una generació prou pareguda. Rafael, el problema aquest és que mor molt pronte. Bé, així els papes comencen a dir necessitem, i és una cosa molt curiosa, perquè aleshores en Roma estava la Basílica de Sant Pere, que és molt curiós perquè possiblement ensenyava un monument que venia de l'antiga Roma i que era l'antiga Roma, era la Basílica de Sant Pere. Volen competir en el que havia passat en el gòtic en tota Europa. Vull dir, la Basílica de Sant Pere era, perdona l'expressió, però una caca en comparació a la catedral d'Amiens, de Reims i de més, i decideixen que necessiten una basílica nova i entren en aquesta moda del Renaixement per a construir-la. Més inclús relacionat amb Bizanci, perquè de fet ahir és quan li donen l'obra a Bramante i planteja una planta de creu grega i de més, que això ens recordaria molt a Santa Sofia de Constantinoble, realment, la idea ixa. I, bueno, ahir també entraria Rafael, perquè Rafael durant un temps va ser l'arquitecte del projecte i en comptes de centrar-se en la Basílica de Sant Pere, s'anem a centrar més en les estàncies del Vaticà, sobretot en un personatge que li diuen Juli II, que és un papa que aposta decididament per aquesta moda. Realment és un poquet reivindicar, no, la figura del papat com el verdader llegat de l'imperi romà i és un poquet com reivindicar tota aquesta civilització romana. I aleshores encomana que a Rafael li pinte totes les estàncies del Vaticà. Rafael no va poder acabar-les perquè aquestes estàncies se pinten fins al 23. Ell la pinta al seu taller, o sigui, la pinta ell més altres pintors que tenien el seu càrrec. Ell se mor en el 20, les estàncies acaben en el 23. Juli II tampoc ho veu perquè Juli II se mor en el 13, és a dir, que pràcticament veu l'escola d'Atenes i poc més. En el 13. I aleshores... Està 10 anys de papa. Sí, aleshores, en aquest moment és quan Rafael se dedica a pintar totes les obres aquestes. I per què les pinta? Pues realment les pinta perquè Bramante el va manar cridar, perquè criar, t'imagines? Bramante, que era l'arquitecte que és de Sant Pere i de més, que era com el primer gran artista del Renaixement que arriba a Roma i se fica a treballar allí, crida per a que pinte tots els frescos aquests de les estàncies vaticanes. Passes tu un poquet a la descripció de l'obra? Sí. És que quan no deixes clavar paraula, vale, continuem. La descripció de l'obra. Simplement perquè, clar, al final és un podcast, no tenim la imatge davant, intentar un poc fer la il·lusió de que la pugueu veure. Sí, a les persones que esteu escoltant, si no esteu conduint, doncs podeu ficar-vos la... Si esteu conduint, no. Espereu sí, claro. Que no facin un... que no facin un Aznar, no? Si els poseu la imatge podeu passar este tros que mirant-lo ja sobra. Estaria guai, ¿eh? Qui me diu a mi les obres que he de mirar conduint?
Bueno, aquest quadre representa una escena semi-interior d'un edifici d'arquitectura clàssica romana on es... Ahí, després, si vols, parlem un poc d'aquest edifici d'arquitectura clàssica romana, que realment jo diria que és més arquitectura de Bramante, un poquet. Bueno, pues ja ho borre de lo que anava a dir després i ja està. Vale, perdó. On es descriuen moltíssims personatges vestits a la manera clàssica grega. Vale? Si els descrivim per plans de profunditat, trobem en primer lloc un arc de mig punt, que ho emmarca tot. En segon pla tenim sobre uns taulers geomètrics el primer grup de personatges en diferents grupets i diferents postures. En tercer pla trobem el seu grup de personatges disposats drets, pràcticament una al costat de l'altre, formant una filera de cossos, no? Que fa com una filera horitzontal. La transició del pla anterior a aquest es dona per 4 escalons amb alguna figura a sobre. Vale? Trobarem algun filòsof ahí penjat. I després ja parlaré d'això, Freddy. Finalment, darrere de totes aquestes figures està el fons arquitectònic que crea la il·lusió de diferents espais de profunditat i mostrant al darrere de tot el cel. I amb aquesta ja, diguem, il·lusió visual ja podem començar, si us pareix bé. Bueno, no sé si preferiu que parli la tècnica ara o que comence Freddy amb la filosofia. Jo crec que seria interessant que explicares com se pinta això, perquè realment és molt interessant per entendre un poquet l'obra. I després ja podem anar avançant. Vale, doncs es tracta d'un fresc que abans no sé si has dit o pinta en el seu taller. No, has dit o pinta amb el seu taller. Ho pinta amb els pintors del seu taller. De fet, n'hi ha 3 o 4 noms per ahí, que ara mateix no m'ha apuntat, però que no sols ho pinta ell. A veure, en gran part suposa, i això ho sabràs tu, perquè n'hi haurien alguns que li farien les preparacions per a ell pintar, no? Sí, ho dic específicament ho dic perquè un fresc s'ha de pintar in situ, no es pot portar amunt i avall perquè es pinta directament dins la paret. És una pintura mural, és un fresc, ho he dit, però per si acas s'ha quedat ahí perdut la paraula. La tècnica al fresc implica aplicar pigments sobre la superfície de morter fresc, generalment en una paret o en un sostre. És important entendre això perquè només es pinta quan la paret està humida. Una vegada està sec ja no es pot retocar. Aquesta tècnica té l'avantatge de ser molt duradera, dura moltíssim temps, perquè al final estàs pintant dins de la paret, no damunt, però havies de ser un expert molt, molt ràpid i no podries recrear en excessius detalls. De la mateixa manera no podies anar avançant l'obra en conjunt, que això és el que es fa molt, no? Es fa com, home, tu podries fer el dibuix a carbonet primer, no? Però no pots anar avançant tot el quadre alhora perquè ho has de fer per seccions, perquè te donarà temps a acabar-ho. Una altra característica és que el fresc té la qualitat de mantenir els colors vius i saturats al llarg del temps. No obstant això, la tècnica que hauríem destacar, si us pareix res, dir un poquet 4 coses en el Renaixement és la pintura a l'oli, no? Perquè diguem que la pintura a l'oli en el Renaixement acaba de néixer com l'entenem avui en dia gràcies als primitius flamencs, que són els que més la desenvolupen. No sé si vols citar algun dels que t'encanten, Màxim. No, a veure, són els primitius flamencs, Van der Weyden i tots aquests, i Van Eyck, els germans Van Eyck, són els primers, de fet. És que, de fet, se li atribueix a Van Eyck la creació d'aquesta tècnica, però realment no se sap, és el primer que l'aplica. Que, clar, com estàs dient tu, és molt més senzilla perquè puc anar creant capes i fent capes i corregir errors, mentre que així al fresc, doncs, el que he pintat s'ha quedat. Clar. Exacte. A més, tu la pots treballar sobre humit i la pots treballar després sobre sec. Ahir, Laura, el Miquel, el Rafael, i diré tots els noms, Leonardo. Tu tens tortugues ninjas. Que sí, Ho estava pensant, dic, poc se parla d'això. Falta Donatello. Leonardo, en el desastre del Sant Sopar, dic desastre perquè la pintura està feta un desastre, és perquè prova coses que no acaben de funcionar. Clar, al final, tècnicament, la clau de la pintura, així general, és tu sempre has de pintar oli sobre magre. És a dir, les capes que poses posteriors o damunt d'una superfície han de ser més greixoses.
Si són menys greixoses, el que fa és que es quarteja i cau. Tota la gent que ha experimentat i no tenia clar este principi o volia fer alguna prova més estranya, el que passa que al final, al llarg dels segles, ha caigut. És a dir, la majoria de l'obra de Leonardo. Vaya pintor. Bueno, no quede que comencem la sisena temporada. Bueno, també el que permetia l'oli és que tu al final també podies treballar en formats xicotets, en un llenç, portar-lo amunt i avall, cosa que tu en el fresc pues, no pots fer, no vaig a endur-te. Mireu, simplement que no és fresc, que és un poquet a lo bruto. Goya, que parlarem de les parets de Goya, que traslladar una paret no és igual que traslladar un llenç. I ens dona una més àmplia paleta de colors, ens dona la riquesa del detall, i suposo que estarem continuant el podcast, que espero que sí, i anirem entrant un poc més a veure això que és l'oli. I ja no pegue més la vara amb això, Ara ja passem a Freddy i a la filosofia. Abans d'entrar Freddy, jo, per sort, vaig poder estar en les estàncies aquestes i una de les coses que crida l'atenció és una obra de gran format, són 7 metres 70 per seran 5 dalt, no? Una cosa així, és gegant, i està en una estància que realment no és molt gran. És tota la paret el que està pintat. Aleshores, jo, quan vaig estar, em va cridar l'atenció de que realment era la sensació de que quan la veus en una foto dius, ostres, que gran, que tal, no sé què, però quan estàs allí a mi m'entrava un poquet de claustrofòbia, perquè estàs com... El més lluny que pots estar de l'obra seran 5 metres i l'obra té 7 metres. Aleshores és com que és pràcticament impossible en l'ull humà poder veure l'obra sencera. Has d'anar zona a zona. És a dir, que, pues, bueno, que és un poquet la idea de com està esta obra en eixa paret. Si em permets, abans de que entre Freddy a parlar dels diferents filòsofs, l'escena, per fer-nos una idea, està mesclant escultura falsa, perquè realment és escultura pintar, no és exactament això, Laura, com se diria, però bueno, pinta com una cosa escultòrica que no existeix. Això... Vale, no, això però no... A veure, quan parlem de falsa escultura, no sé exactament com es diu, pensem més a, per exemple, el sostre de la Capella Sistina de Michelangelo, on sí que generen unes bandes que intenten que apareguen realment escultura per enganyar a la vista. No és el mateix cas. Jo crec que així Raffaello, quan posa l'arquitectura i posa l'escultura en els nínxols de l'arquitectura, hi ha ahí que està deesses grecs. Està a l'esquerra està Apolo. Apolo i a la dreta Atenea. Sí, exacte. Porta una lira i Atenea porta l'escut i una llança. Sí, exacte. I el casc aquest típic, perdó. Sí, no, al final està fent com una escenografia amb això, creant pues, aquest ambient romà, aquesta profunditat, però no és igual que quan es creen o en les cúpules o sobretot es fan els sostres, no? Per a que pensem que n'hi ha una escultura que realment no està, no és el mateix. A més, és com que intenta obrir un poquet l'espai, no? Perquè tu estàs veient un cel que no existeix, però te fa que la vista no, se'n vagi cap allà i inclús dona amplitud a l'estància, me dona la sensació. Sí. No sé, Laura, sí, això parlaré, si vols, després, que m'agradaria parlar un poquet de la composició de l'obra. Val, doncs, ahir al mig, baix de les escultures que obrin aquesta volta molt tipus de Bramante, apareixen dos personatges principals, que jo crec que Freddy podries obrir i explicar-nos un poc qui són aquests dos personatges. I tant, sí, mira. Bueno, si comencem per la qüestió més senzilla, possiblement sigui aquesta, no? Identificar els dos personatges principals que apareixen en la part central, que són Plató i Aristòtil, mestre i deixeble. Com segurament moltes de les persones o algunes de les persones que ens escolten no estan massa posades, introduiré algunes concepcions o algunes dades bàsiques a nivell històric perquè se situen una mica, no? Vull dir, Plató és un autor entre els segles V i IV abans de Crist i Aristòtil, que és el seu deixeble, ja fonamentalment el IV abans de Crist. Així com moltes vegades amb aquesta obra, amb aquest fresc, tenim el problema de situar clarament quin és el personatge i quin no, podríem jugar a això de qui és qui i de vegades no encertaríem, en aquest cas, en aquests dos personatges, el dubte desapareix. I desapareix no només per com estan
caracteritzats, sinó també per les obres que els hi acompanyen. En el cas de Plató el veiem amb una de les obres més importants, que és el Timeu, o Timeu en català, en valencià, vull dir, i en el cas d'Aristòtil, Ètica a Nicòmac, serien les dues obres. A nivell filosòfic, bé, ho dic perquè Màxim m'ha introduït així, en plan, parla de Plató i d'Aristòtil, no? Però a nivell filosòfic podríem agafar la vessant d'anar parlant dels personatges, podríem anar parlant del contingut a partir de la forma que tenen els personatges, de la significació global de l'obra, etc. Jo intentaré fer tot una mica, però evidentment podeu interrompir-me, podeu dir-me el que vulgueu quan considereu oportú. Digues, Laura. Que sense oblidar dir, el més important, que al final hem parlat de personatges, n'hi ha molts personatges, n'hi ha en filera, cada personatge és un filòsof. Sí. És que no et preocupes, que ara dic jo, si vols. No, ja, però vull dir-te que no ho hem dit, i al final... Pràcticament cada personatge se suposa que exacte és un filòsof. Jo sí que anomenaré molts noms, però clar, en tots no entraré perquè, tot i que l'obra és arxiconeguda i de més, hi ha més de 20 personatges fàcilment i seria una cosa molt tediosa fins i tot. Com us deia, l'obra que porta a la mà Plató, que Plató estaria a l'esquerra, si teniu l'obra al davant seria el de l'esquerra. I de fet, l'home major pelat, que Plató té la cara de... Leonardo da Vinci. De Leonardo, sí. Sí, de Leonardo da Vinci. Que suposa que, que tenia una bona consideració, no?, de Rafael de da Vinci, vull dir, com per posar-li aquest rostre a Plató. Millor que Màxim. Plató, el llibre que té és el Timeu. El Timeu és una obra que fonamentalment parla de la concepció de l'univers, de l'univers, i en canvi Aristòtil, el llibre que té és Ètica a Nicòmac, que ja, com es diu des del títol, és un llibre que està més enfocat a les qüestions pràctiques, com és l'ètica, no? La postura de tots dos és importantíssima perquè veiem que la mà dreta de Plató està dirigida cap al cel, podríem dir, ja que s'arriba a veure al cel, no? Se suposa que és una clara significació de cara al món de les idees, la concepció més important, la teoria més important de l'autor, de Plató, i en canvi el seu deixeble, perquè no vull entrar en massa qüestions filosòfiques profundes, vull dir, en canvi Aristòtil té la mà dreta també, però no cap a dalt, sinó que la té, diguem-ne, a l'alçada de la cintura, més o menys, i la té posada en una forma de moderació, en horitzontal. Amb Aristòtil, en canvi, el que veuríem seria ja una vessant més pragmàtica de cara a la vida, és a dir, com pròpiament seria l'ètica, d'una cosa més pràctica per als humans. A Aristòtil moltes vegades se l'enquadra dins d'un realisme moderat. Llavors, per exemple, si el vinculéssim en comparació amb la teoria de les idees o la teoria de les formes de Plató, el que estaria dient, en canvi, Aristòtil és que a la matèria ja està la forma, i això en cadascun dels objectes, vull dir, encara que fos un got, no? Un vas d'aigua, igual. Vull dir, el material que el suporta i la forma a la vegada ja està dins. Llavors s'introdueix l'essència en la pròpia matèria. És la teoria ilemòrfica d'Aristòtil. Què més? Jo també voldria destacar la vestimenta, perquè més enllà de que porten dos túniques i podríem pensar, bueno, túniques de l'època i de més, el tema dels colors, que aquí Laura ja sé que és l'experta del grup, però el tema dels colors, dels pigments, jo vaig estar documentant-me i tal quan me van dir que parlaríem d'aquesta obra. A l'obra en si surten o apareixen molts colors, apareixen molts personatges, apareixen presocràtics, i quan tu te dones compte que apareixen també autors presocràtics abans de Sòcrates, que Sòcrates també està per l'obra, per cert, de seguida podem arribar a considerar que els colors de la vestimenta tal vegada no siguin tan baladís, tan innocus. És a dir, que en sèrio tenen una significació més important del que sembla. I per què ho dic? Perquè Plató tindria els colors, en aquest cas, roig i morat o lila, podríem dir, i en canvi Aristòtil tindria el blau i el marró, o color cafè, podríem dir, i cadascun dels 4 colors estaria vinculat amb un dels 4 elements. Els grecs anteriors a Plató i Aristòtil ja parlaven dels 4 elements i amb molta significació. M'estic referint, què sé jo, és que als presocràtics els hi dona sempre molta importància al curs, vull dir, Tales, Anaximandre, Anaxímenes,
Pitàgores, Heràclit, etc. No tots ells els consideren igual, però, per exemple, alguns dels primers que he dit sí, com Tales, que deia que l'argè, el principi substrat permanent de les coses, era l'aigua, o què sé jo, o Anaxímenes l'aire, o, per exemple, Empèdocles els 4 elements, etc. Llavors, Plató, recorde que he dit que porta el roig i porta el lila, llavors el roig seria el foc, el lila representaria en canvi l'aire, són elements que a priori no podem agafar, el foc si l'agafem ens cremem, que ja sé que no l'agafem com a tal, però si el toquem, són els elements més abstractes dels 4, més idealistes, ara després vull parlar d'aquest terme, l'idealisme, i en canvi Aristòtil el blau, que seria l'aigua, i el marró o el color cafè, que seria la terra, que sí que serien elements que nosaltres podríem tocar, per dir d'alguna manera, més materials. Jo sempre que he vist aquesta obra, en el sentit de, què sé jo, els llibres de filosofia, per exemple, sovint que surt, que aparegui com una portada, coses així, vull dir, és una obra que típicament es vincula amb la filosofia. De fet, si no m'equivoque, vosaltres abans heu comentat, no?, el títol i tal, l'Escola d'Atenes. Es diu que el primer títol que li van posar era filosofia, directament. És que lo d'Escola d'Atenes és un timo gordo. Vull dir, hi ha molta gent ahí que d'Atenes, jo què sé, està a Averroes, per exemple. Que està a Averroes, se suposa, sí. Sí, vull dir, què timo és este? Això en Atenes no podia passar. A més, és un conjunt de filòsofs que no van coincidir en vida. Alguns però la gran majoria no. No. De fet, exacte, se suposa que està, que se diu Alejandro Magno, se suposa que està... Hi ha presocràtics com Parmènides, com Zeno de Lea, que és el seu deixeble principal. Se suposa que està Hipàtia, no? Està Sòcrates, està... Bueno, en fi, que ja hi ha un rebombori. Hi ha persones com el que tu dius, que Averroes és molts segles més tard, que no pas un presocràtic o què sé jo, o fins i tot un grec clàssic, que podríem dir, ja en Plató i Aristòtil i Sòcrates. Bé, aquests dos autors a nivell filosòfic, Plató i Aristòtil, són pràcticament l'eix de la filosofia, fins al punt que hi ha autors moderns, com hi ha un autor anglès que va ser filòsof i matemàtic, Whitehead, que va dir que tota la filosofia posterior que s'ha fet de Plató només, és simplement un peu de pàgina de la mateixa als diàlegs. Llavors, és molt típic que te trobes professors a la carrera de filosofia que te vinguin a aquesta màxima, no? Que te diguen, tu vols saber filosofia, doncs ves a Plató. I moltes vegades afegeixen i ves a Aristòtil també. Dit això, jo crec que una de les maneres d'atansar-nos a més elements filosòfics de l'obra és tractar de separar-la en dos. Amb això vaig a cometre injustícies perquè vaig a entrar en possibles contradiccions i possibles mentides. Recorde que no està clar que tots els personatges siguin identificables d'una manera unívoca. Digues, Laura, que volies dir alguna cosa? Al final, identificable és l'única dona que n'hi ha, no? Bueno, i en internet, en pàgines, jo estos dies enrere, algú posa en dubte també que sigui clarament ella, Vull dir, no dic que no, jo no ho sé. Jo dic que fins i tot hi ha personatges que se donen com... O sigui, que hi ha especialistes que diuen sí, aquesta persona ha de ser tal, i hi ha d'altre que potser encara arriba i tu tira enrere. Dius, ja no sé ni qui soc, que diria que és una mica un jaleo. I dic, a banda de separar-ho en dos, com comentàveu, és interessant considerar que a la part esquerra, que és on estaria Plató, que és on està Plató, és on veiem el déu Apolo, que dèiem abans, i en canvi a la dreta a la deessa Atenea. Apolo normalment és el déu que es vincula amb la raó des d'una vessant més idealista, des d'una vessant més platònica, per tant, espiritual, i en canvi Atenea la saviesa d'una forma més pràctica, més pragmàtica a la dreta, a la part aristotèlica. Em podria tornar prou boig a nivell de dir, mare meva, cadascun dels personatges que apareixen, i a més no tenim l'obra al davant, en el sentit de que no és un vídeo que ho anem marcant, és veritat que les persones la poden veure, etc. I jo encara comentaré alguna cosa més, però aniré als importants, val? En una festa així, vull dir, en una festa que se suposa que és un quadre al voltant, un fresc al voltant de la saviesa, i que em parla de Plató i d'Aristòtil, seria estrany que no aparegués Sòcrates. Llavors Sòcrates sí que apareix amb una túnica verda a l'esquerra, està dialogant. M'agrada molt la forma que té, perquè està amb una de les mans així com comptant amb els dits, vull dir, i llavors és en plan, no, el típic orador, el típic
que a veure, que Plató i Aristòtil estan en una forma també, se suposa, de debat, no? Però sempre s'atribueix el diàleg socràtic com a forma, la maièutica, i està molt xulo representat. Per cert, se suposa... Sòcrates, perdona, Sí. pareix que estiga com parlant o en la mateixa conversa que Alexandre Gran. Sí, i també se suposa que està al costat d'un que s'ha vinculat amb Alcibíades. Alcibíades és l'últim que apareix al banquet de Platón, l'obra aquesta que parla tant de l'amor, per exemple, i quan arriba ell està rotllo begut. Això és xulo. La part aquella del banquet se suposa que va més mamat el cabró que l'hòstia. Què més? Apareixen presocràtics, és a dir, autors abans de Sòcrates, a la part esquerra del quadre, a la part, diguem-ne, platònica, per dir d'alguna manera, com podrien ser, què sé jo, Pitàgores, que sí que se suposa que sabem clarament qui és, estaria a la part baixa del quadre, per dir d'alguna manera. De fet, podríem identificar que és Pitàgores perquè apareix al costat una mena de taula, una mena de pissarra, i està el número perfecte, el número sagrat aquest, que es vincula sempre amb els pitagòrics. És el que està com llegint un llibre, no? Sí, està a la part esquerra. Jo és que ara mateix no el tenia obert. Sí. Exacte, sí. I la pissarra que està baix, així de color oscura, de color negre, se suposa que està el número, el tetraedris aquest que diuen ells, el 4, 3, 2, 1, i que dona la forma, diguem-ne, piramidal, i que tu a la vegada vas fent triangles equilàters i te dona la perfecció. Jo això a classe sempre ho posa a la pissarra i tal. Què més? Clar, tindria molt sentit que justament Pitàgores, si juguem a això de classificar-los per llocs, estigués, perquè, per exemple, Plató agafarà la seva concepció de l'ànima, o, per exemple, la matemàtica en relació a l'harmonia, en relació a totes aquestes les entitats matemàtiques de Plató. De fet, el propi Timeu, l'obra de Plató que ell està sostenint, té molt de Pitàgores. O, per exemple, també aquesta part apareix suposadament, aquí ja tenim més dubtes, Parmènides, que també és l'antecessor de l'idealisme de Plató, quan parla del ser, com a argé, vull dir Parmènides, o el seu principal deixeble, Zenó de Lea, que va negar el moviment. Això és una ratllada. A banda de la fàbula aquesta d'Aquil·les i de la tortuga, que segurament la coneixeu, que mai agafarà Aquiles a la tortuga, i també és conegut per allò de la fletxa. No existeix ni la pròpia fletxa en el fons, perquè una fletxa se suposa que, en fi, l'entenem com una concepció de moviment, com un exemple de moviment, no? La fletxa no pot estar on no està, i llavors, bueno, acaba negant el moviment, que d'una forma una mica més exemplificadora tal vegada que el seu mestre Parmènides, que Parmènides feia un principi que jo sempre dic que sona a Rajoy. Lo que és, i lo que no és, i ja està, i pa'lante. Això sempre m'agrada, no? El xocolate espeso. Què més? A l'esquerra també del quadre tindríem autors que sí que, a filòsofs que no estarien massa ben posicionats si dibuixem allò d'esquerra i dreta, en el sentit de Plató i Aristòtil, com Averroes, que deia Màxim, perquè Averroes és un autor dels més aristotèlics, suposadament és Averroes. A més, això també dona per parlar de, ostres, quins elements porten, perquè jo que sé, Averroes, doncs ja és que el veus i encara que no tinguis massa idea en quin moment pot estar el quadre, el veus amb una vestimenta totalment diferent. Vull dir, això ja pot xocar a les persones, no? Se li veu que és una vestimenta totalment diferent. Una cosa que has dit ahir, Averroes sí. Dius que seria un aristotèlic, no? Estaria mal posicionat, sí. Val, ahir hi ha una cosa que sempre s'ha qüestionat un poc del tema del Renaixement i de més, com que és una concepció completament nova de la filosofia i de més, quan realment el tema d'Aristòteles durant la Baixa Edat Mitjana i de més era com el més llegit. Vull dir que el Renaixement no ve a dir anem a llegir els clàssics se llegien. Igual no en la importància que després se feien, però se llegien i se coneixien. I molts autors parlen d'un renaixement cultural important ja en l'Àndalus. Sí. Del món andalusí. Que justament els àrabs... Que a més és, algunes de les obres que coneguem d'Aristòteles venen del món andalusí, no de Bizanci, que és dominen la majoria i de més. És a dir, que hi ha un qüestionament de tot allò que ens han dit, que en el Renaixement de repent la gent se fica a llegir els clàssics, la raó, l'antropocentrisme i de més, quan aquestes coses abans també, vull dir, no eixen del res, del no-res. No s'ha descobert la raó. Al final és que fem reduccions de vegades a nivell històric, tu que ets profe d'història encara ho saps més, que són injustes, perquè abans, per exemple, tu també, bueno, heu comentat els dos, allò de, amb aquest autor,
amb Rafael, vull dir, se vincula amb obres del Renaixement, clar, com si ell ja no dibuixés o ja no pintés d'una forma més de l'edat mitjana. I dius, no, és de les poques obres que tenen aquesta concepció d'aquest autor. Ho dic perquè en internet moltes vegades aquesta obra apareix com si fos totalment, no sé, el símbol de la seva manera de pintar. I llavors seria també injust. No sé si m'explica amb això. Perquè, clar, si en general nosaltres agaféssim la idea de que una obra com aquesta suposa una innovació, perquè, clar, ara ja no se pinten els evangelis o no se pinten a Déu, a la Verge i companyia, doncs a lo millor també seria equivocada. Perquè, sí, en història de l'art, sempre que intentem agafar una cosa i fer-la canon, o que siga l'exemple, per exemple, pues del Cinquecento, esta obra, de repente, de seguida, trobaràs una altra que també serà canònica, que també representarà el moviment i no té res a veure. A filosofia passa una mica igual i a història suposo que també. De fet, Rafael, per incidir un poquet en el que has dit, possiblement, a banda d'esta obra, el més conegut són els típics estos angelets que se trauen d'ell, que estan en tots els jocs, val? I de la Verge, i de l'enterrament de la Verge, vull dir que va fer una obra molt religiosa, majoritàriament religiosa. Claro. Això ho va posar. De fet, però, és un encàrrec també. Una cosa curiosa... Bueno, qui parla? Laura, tu... Bueno, deixa'm acabar una cosa, perdona. Per acabar. De fet, durant el barroc, que sempre s'han considerat com l'art de la contrarreforma i l'art de la Iglésia, n'hi ha molt més d'art mitològic i molt més relacionat amb els déus grecs i romans que durant el mateix Renaixement, però de sobre. Sí, jo què sé, totes les obres de Rubens, també de Velázquez, és tot mitologia i referències clàssiques, mentre que així és, bueno, hi ha referències clàssiques, és una gran referència clàssica, òbviament, però és que quasi tot és religiós, el que passa que hem destacat això. Sí, no, jo crec que quan es parla del Renaixement en la vinculació clàssica és més una cosa d'elements o de manera de fer que no de temàtica. Temàtica no té res a veure. I el que volia dir jo, que no és que siga clàssica perquè s'havia de fer clàssica, la filosòfica escola d'Atenes, perquè siga la temàtica del Renaixement, no, es tracta d'un encàrrec que el papa volia tindre un quadre sobre filosofia enfront d'un altre quadre sobre teologia i representar així què significava per a ell el papat o la manera d'entendre la religió, la raó i l'espiritualitat. La realitat natural i la sobrenatural, també podria... Claro, sí. Bueno, jo si me deixeu faig 3 minuts més o així de coses de filosofia i acabe, Clar, va. Quan comentava figures com, per exemple, Pitàgores, aquell tipus de tauleta que ell està mirant, aquell tipus de llibre, hi ha com una pissarra a baix, vale? I un llibre que ell sosté. Tots els elements d'aquest estil, la pissarra, el llibre, estan de la mateixa manera que la mà de Plató, és a dir, diguem-ne, de forma vertical. En canvi, els llibres o les tauletes que apareixen a la banda de la dreta, que hi ha una representació molt més pràctica de la vida, de la geografia, de l'astronomia, per exemple, amb figures que també coneixem o que segurament coneixerem com Euclides o com Arquímedes o Ptolomeu, estan horitzontals. I ho dic perquè també crida l'atenció això, el posicionament ja no només dels personatges, sinó també d'altres elements com, per exemple, les pissarres. Més personatges que ens poden cridar l'atenció i que se suposa que apareixen a l'obra podrien ser Hipàtia, que l'hem comentat abans, la possibilitat de que ella apareix. Que sobre Hipàtia se pensa que seria el rostre d'una de les amants de Rafael. De fet, la pinta com un amant, no sé quina és en concret. Hipàtia està mirant al públic, podríem dir. És la que trenca la que interroga les persones. Sí, i també a la dreta tenim un personatge que ho fa i que se suposa que és la personificació també d'ell, no?
Vull dir que, Rafael. Sí, clar, hi ha un per això autorretrat ahí ho de dic. Rafael Sí. a la dreta, el segon Són els personatge dos que n'hi ha. que ens miren. Això és interessant. No sé què ens voldria dir amb això l'autor, vaja. Bueno, també tindríem la possibilitat de que estigui Alejandro Magno, que va ser deixeble d'Aristòtil. No sé si en la conversa li estaria dient l'altre interlocutor, escolta, no intentes fer-te amb tot amb segons quin tipus d'imperi que se t'està yendo la mano, o jo que sé què li estaria dient. Però bueno, només comentar algun detall més així a nivell d'idea general, perquè de personatges... Bueno, de personatges sí que voldria parlar-ne d'un parell més, que me'ls he deixat pel final, però perquè vull vincular amb això que estava comentant de l'idealisme, del materialisme, d'aquest tipus de posicions. Per un costat, al centre de la imatge també, però a la part més baixa, tindríem, en aquest cas, a la dreta, a Diògenes, Diògenes que normalment el coneixem perquè, bueno, en fi, està fins i tot el síndrome de Diògenes, no? És el que està tombat en l'escala? Sí. És el que està tombat a l'escala, que està una mica despullat en el sentit de l'ombro i de més. Clar, és el cínic, típicament per naturalesa, no? És aquest personatge que va fer una ètica de la pobresa, podríem dir d'alguna manera, en el sentit de viure amb el mínim del mínim. Aquell que se suposa que Alejandro Magno, per exemple, el va retar quan li va dir Alejandro Magno, te concedeixo el desig que vulguis, doncs aparta't que me molestes que està aquí el sol al darrere i tal i qual, no? Aquest tipus d'històries, o jo que sé, que vivia en un tonel, que al final va tirar el cucharón perquè es va donar compte que l'aigua també la podia agafar amb les dues manetes, bueno, hi ha històries sobre ell. Clar, està en una posició, doncs, així, el que diem... Estovat. Estovat, amb la roba d'aquella manera, etc. I després també tindríem a Heràclit, que en aquest cas està a l'altre costat. No tindria massa sentit, perquè Heràclit l'haurien de situar més a la part aristotèlica, però ara vull parlar d'això, que per això me l'havia deixat fins al final. Sí, però té la fulla tombar. Qui? Heràclit és el que està escrivint, no? Heràclit està sobre el marbre, així té la fulla tombar, que has dit tu, que els aristotèlics tenen la fulla tombar i els altres el sa, ell la té tombar. Té les botes, es diu de Miquel Àngel, vaig llegir jo, però això ja vosaltres coneixeu més de Miquel Àngel que jo. Que sí, seria el retrat, el retrat, autorretrat, no? La cara i les botes. És Miquel Àngel. Sí. I Heràclit és el de Pantarrei, el de tot flueix, la màxima Pantarrei, tot flueix. No et banyaràs 2 cops en la mateixa aigua i tal, 2 vegades. I Heràclit està en una posició, doncs, així, una mica com... Més que... No sé, està més pensatiu, més trist, vull dir, Diògenes està d'una altra manera, en aquest sentit. I, a veure, m'he deixat segur personatges que podria haver comentat, perquè també se suposa que apareix, jo què sé, autors com Homero, com és que molts, val? Però bueno, en relació a les idees, els últims apunts que volia comentar és que jo crec que pot ser igual sense saber-ho, perquè pot ser igual sense saber-ho o sense ser conscient de tot el suc que se li pot treure a nivell filosòfic. Rafael al final va fer una obra que és magnífica perquè si vas agafant tots els valls que ha anat donant la filosofia en termes d'idees, és a dir, si faig un paral·lelisme, si agafa a Hegel, per exemple, amb el terme dialèctica, Hegel entenia la concepció no només de la història de la filosofia, sinó de la història en general com una dialèctica, és a dir, com un procés una mica de pèndol. Jo que sé, per exemple, si ara estiguéssim a una societat molt individualista, que és el que sembla, doncs aniríem després a una societat més comunitària, o al revés, venint d'una més en comunitat. Cada un toca a fondo. Anem, tac-tac, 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 i així en la resta de coses, vaja, per fer un símil. Què tindríem? Doncs tindríem per un costat primers a uns quants jònics, que són els primers filòsofs, com Tales, Anaximandre o Anaxímenes, que estarien a la dreta. Després tindríem, per exemple, ja tindríem alguns presocràtics que són totalment diferents, perquè, de fet, ja no se situen en aquella Àsia Menor, en aquella part que era Turquia, o fins i tot eren colònies gregues, sinó que ja tindríem, per exemple, a Parmènides, tindríem a Pitàgores abans, fins i tot Pitàgores, Parmènides, que són itàlics, Itàlia meridional. Després tindríem un altre cop, marxaríem a alguns presocràtics que serien d'un altre vessant més materialista, aniríem una altra vegada cap a la dreta, després aniríem cap a l'esquerra, per exemple, en Plató, per anar reduint, ja sé que abans també Sòcrates, després que si Aristòtil, hi ha un realisme més moderat, una altra vegada cap a l'esquerra, no sé si m'estic explicant o si m'enteneu, però vull dir, va jugant la vessant intel·lectualista i la vessant materialista. Insisteixo, els jònics, els eleates, o sigui, els de la veritat com Parmènides, els aristotèlics a la dreta, els platònics a l'esquerra, el tomisme, no? El tomisme
és una altra vegada com un neoplatonisme, en canvi el nominalisme, o més tard Descartes, el racionalisme a l'esquerra, l'empirisme de Hume a la dreta. I què tindríem? Doncs tindríem després un poc figures com Kant i companyia, que evidentment no havien nascut, ja sé que Hume i Descartes tampoc, però que sí que seria un idealisme, que és un terme que torna a aparèixer a la història de la filosofia, ja en un sentit més de Kant, de Fichte, de Schelling o de Hegel. I que Heràclit estigui així situat, clar, Heràclit va considerar que era un devenir, la història, que res estava estable, que tot era un dinamisme, i ell està quasi en el centre de la imatge. I això és una interpretació que se juga també en diversos anàlisis de la història de la filosofia al voltant d'aquesta obra tan important. Qui és este Rafael? Rafael, a banda de ser una tortuga ninja, va ser un artista del Renaixement. La idea aquesta dels artistes que saben fer-ho tot, val? No? És un poquet ell, perquè ell seria pintor, però també va ser arquitecte, va estar dissenyant la basílica, però se va morir. Home, jo no el veig un molt bon exemple de l'artista humanista que sap de tot. Home, no al nivell de Michelangelo, perquè està Michelangelo i després estan tots. I Leonardo, fins a cert punt, també entraria ahí, però bueno, jo crec que també és un poc els acords estos que s'han creat sobre el Renaixement. Això és el Renaixement, perquè després te'n vas i Bernini, possiblement el millor escultor de la història, també era un arquitecte de putíssima mare. Rafael va néixer a Urbino, que és un poble que està tirant cap a l'Adriàtic, a uns 150, no? 200 quilòmetres de Florència. Va estar treballant en Urbino, d'Urbino va anar a Siena, a Perusa, després va estar en Siena i finalment se va assentar en Florència, on suposa que és ahir on coneixeria a Leonardo. Val? Sí, a Da Vinci també. He dit Leonardo, Laura. Ah, vale. Per això m'he rigut. Vale, perdó. I a Michelangelo també, volia dir. Rafael és una persona que és 8 anys més jove que Michelangelo, val? Vull dir, no és de la mateixa generació, però quasi. En canvi, Leonardo sí que era molt més major. Leonardo tenia 30 anys més que Rafael. Encara que, bueno, els tres artistes van viure en el mateix moment, van competir per tindre treball i van treballar conjuntament i se volien i també s'odiaven un poquet. Més Leonardo i Michelangelo eren els que tenien una relació més conflictiva que Rafael. Bueno, en això, pues, ell se va formant en Florència i finalment és cridat a Roma per Bramante. Que Bramante, i ara vaig a veure-ho perquè és possible que la cague, també era d'Urbino. No me sona a mi, però bueno, pot ser. No? Urbino molt executiu, no poden però hauria estat treballant en Urbino. O sigui, ell la coneixia d'alguna cosa, vull dir, Bramante era del nord, disculpeu. Bueno, això ho tallaré. Després sempre ho deixo prepago. I suposen una transició del primer Renaixement que, si bé en escultura i en arquitectura havia estat molt clar, més en escultura, perquè l'escultura era molt fàcil, havien descobert, hi ha moltes obres romanes per allí, aleshores era molt fàcil, romanes i gregues, sobretot a través de còpies romanes, era molt fàcil imitar-ho. Vale? Pues això ja ho va fer Donatello a inici del segle, inclús Brunelleschi també, perquè també va competir contra el Ghiberti, no? En les portes del baptisteri. En pintura era una cosa molt més diferent perquè no se coneixia pintura romana, no se coneixia. Són del baptisteri? Sí, les del baptisteri. No se coneixia la pintura romana i és com creem una pintura... Com pintaven els romans? Després van aparèixer certes coses que els romans ni de conya feien, ni pintaven així, ni molt menys, com el tema de la perspectiva que després ens comentarà un poquet Laura. En aquesta transició entre Florència decadent i Roma, gran floriment perquè els papes estan gastant-se autèntiques salvatjades de diners, que això, per cert, portarà després a la reforma protestant de Luter, perquè Juli II encara se va gastar diners, però després el seu successor, que era un Medici, era Leo, no me recordo, un Lleó, no sé què Lleó, dècim, crec. Este tio, per construir allí, se va gastar tots els diners del món i va vendre indulgències i tal, és la crítica de Lutero, i a partir d'ahí se disgrega l'església i tal. Estem en un moment molt convuls, no tan tranquil com el 400, sinó un moment molt complicat, amb guerres,
van haver també diverses epidèmies de pesta i demés, i Roma acaba separant-se, ja no és el centre, diguem, del món. És ahí on Rafael pinta i, sobretot, el més conegut de Rafael són les estàncies, perquè realment són 4 estàncies on hi ha frescos en totes les parets i el sostre, i ahí se va passar mitja vida pràcticament pintant. També tenim moltes obres altres conegudes que també va pintar per allí, com el... La major part de la seva vida va estar en Roma, que és ja on se morí. Possiblement haurà sigut una altra cosa, però el pobre home se va morir en 37 anys. Si voleu vos conto un poc de la mort, que jo crec que és el més divertit de Rafael, que per cert està enterrat en el Panteó de Roma. Crec que és l'únic que està enterrat allí de pintors, perquè estan els reis i està ahí enterrat en el Panteó. Se va morir, no se sap molt bé, però Rafael era possiblement l'únic artista heterosexual de tot el Renaixement. És de més eren homosexuals, no, vull dir, és una realitat. I Rafael li agradava molt el sexe en dones, òbviament, no? Perquè això m'està quedant molt mal, Sí, t'estàs espangant per dir que es va morir follant. Si te dones compte, estem en silenci gaudint, de fet. Va morir follant, no. Va morir després de follar. I ahí van haver diverses teories. Se va dir en el seu moment perquè realment hi ha unes frases de Vasari, que és un gran historiador, a banda de ser artista, va ser un gran historiador de l'art. Va dir que va morir... Les biografies dels artistes. Sí, va dir que va morir després de tindre una nit molt convulsa de sexe. De què? Pues... D'una febre, no? Se diu que s'hi va tindre sífilis. Estudiant-ho recentment, diuen, home, però no se pot morir una persona en 10 dies de sífilis i ell no tenia ningú símptoma de tindre sífilis. Segurament se moriria del sobreesforç, segur que va agarrar un mal constipat. Lo típic que te diu ta mare, no dorgues en el cul a l'aire, pues ell ho va fer, va dormir en el cul a l'aire després d'haver suat. Roma... Va morir en Pasqua, va morir un divendres sant, que va néixer un divendres sant, doncs jo què sé, va morir el dia del seu cumpleaños, 37 anys. El més curiós és que, doncs això, segur que va pillar una pulmonia, això va derivar una pulmonia en febres i tal, i els metges van curar-ho com sabien curar-ho tot, fent-li... llevant-li la sang, com es diu això? Sí. Sangries. I ahí el mataren. Bàsicament. No se sap molt bé, però bueno, realment és una pena, perquè va ser, jo possiblement considero que este artista, junt a el primer pintor del Renaixement com a tal, que seria Masaccio, que també mor molt jove, en 27 anys, és una pena perquè haveren sigut pintors que segurament haveren tingut una trajectòria gegant. Vull dir, estos tios en 20 anys estaven pintant en el Vaticà. Era una trajectòria espectacular. I pues, el pobre pues, se va morir més jove. Jo crec que era un poc el que volia dir de la seva vida, tampoc era... Sí, no? Al arribar a la mort, pues ja no pots dir res més de la vida. Sí. Si voleu ja acabe jo parlant un poquet ja de coses més artístiques, tècniques, i m'aneu tallant o aportant, i jo crec que ja no n'hi ha més quadre que comentar. Home, n'hi ha molt, però... Sí, es podrien dir més coses, clar, a nivell filosòfic, per exemple, sí, però pensa que venim de sexe i art. O sigui, ara ja el que diem, la gent ja no ho va escoltar. Claro, és que és així. Dona igual el que digues ja. Bueno, pues parlant un poquet de la meua. I si li diguem Rafael Folletis? Cric, cric. Por fer això estan riguent, ¿vale? És que ara jo com parlo de coses serioses. Ho he dit. En fi, és un quadre, és que, a veure, ara jo quan dic és un quadre paisà de composició simètrica i estable després de morir-se follant. Bueno, doncs això, és un quadre molt estable i simètric. Bueno, té una simetria central, ¿vale? Dividida per un eix vertical, que divideix el quadre en dos meitats, ¿vale? Les dos meitats que està dient Freddy, no? El idealisme i el... Materialisme, podríem dir. Això, plàsticament, s'expressa amb la simetria. Formalment, doncs això, són molt simètriques, però tenen suficients variacions en la temàtica, en les diferents xicotetes converses i grups que hi ha de personatges, creen una sensació de dinamisme que no fa que siga un quadre avorrit de veure. I l'eix, vale, que em feia gràcia quan estava dient Freddy que Sócrates i Aristòtil són l'eix de la filosofia,
Pues justet entre els dos passa l'eix Sí. simètric del quadre. I tot això es veu reforçat amb l'arquitectura i amb la perspectiva. Bueno, en horitzontal també trobem dos parts ben diferenciades, no? Tenim la part de la línia horitzontal que està per dalt del conjunt dels personatges i un poc per davall de la meitat del quadre. Tenim la banda inferior, que estan els personatges en diversos grups, com hem dit, on predomina un poc la línia més corba, i la banda superior, on estan els plans arquitectònics, que combina la recta i la corba. I tot això enriquit amb una composició radial que es ve donada pel punt de fuga, que ara explicaré un poquet, que està totalment centrat en el quadre, i totes les línies de l'arquitectura van a parar a aquest punt, creant la sensació de profunditat. És un quadre que es dona crea molt bé, està molt ben aconseguida la profunditat per la perspectiva. Totes aquestes coses estan relacionades amb les innovacions pictòriques del Renaixement, que descriuré ara rapidet, vale? Que sobretot pensant d'on venim, no? Venim del gòtic, que ja és un pas molt gran respecte al que va ser el romànic, però sí encara es fa un pas més de gegant, sobretot l'anàlisi molt del dibuix, basant-se en les matemàtiques, basant-se en la geometria, i tot això pensant en recuperar tota aquesta vinculació entre la raó, la idea de la raó dels grecs. Màxim, m'estàs fent cas? Sí. Un poquet. Xatac? És que no tinc feedback. Va. Bueno, el cas és que... És que si te faig feedback, m'ataques i me dius que jo sempre estic atacant-te i A mi no m'has dit res, però jo en paral·lel tenia el quadre obert i és això, la idea, o sigui, ho estàs dient fa un minut. Estava pensant en la profunditat que té el quadre, que és molta. Almenys quan ho obres una imatge, la sensació no és d'agòbio i està ple de persones. Sí, perquè I crea és moltíssima molt xulo de sensació. veure. Jo crec que això ho soluciona, per lo que ha dit Laura, un poc per la regla dels 2/3, no sé si ho estic dient jo bé, que els personatges estan baix mentre que dalt hi ha un gran espai. Sí, però no estan a 2/3, està Ja, pràcticament està un a la poquet més alt. meitat. Un poc més baix de la meitat. Exacte, sí, això ho he dit, però... Val. I una altra cosa és que ho utilitza molt fàcil creant aquestes voltes, doncs el que va fent és fent els edificis cada vegada més xicotets, no? Conforme estan lluny, més xicotets. Aleshores, jo, este quadro, esta pintura, a veure, Rafael era un tio que sabia pintar molt bé i tal, i ell sabia perfectament que si feia el tema de l'arquitectura aquesta li solucionava tot. Esta pintura, sense aquesta arquitectura inventar, que no fa referència a res, perquè això en Atenes no pot existir, perquè té una volta de canó, els grecs no utilitzaven les voltes, utilitzaven una arquitectura arquitravada, és a dir, tot pla, línies horitzontals i verticals, i aquesta arquitectura és la que fa que pues, te creï aquesta profunditat i de més. Home, jo t'he dit que me dones feedback, no que me robes el tema. Ah, vale. Perdó. No, és broma. Sí, l'element més important, a part de que és molt característic en el Renaixement, la utilització del dibuix, si veieu està molt dibuixat, no és una pintura solta, que veurem més avant en els expressionistes, per exemple, que seria pues, el paradigma de la línia soltíssima, no? Està tot com molt dibuixat i emmarcat en la perspectiva lineal, que la perspectiva lineal és el que dona aquesta profunda sensació de profunditat, valga la redundància, que encara es veu més exagerada perquè té el punt de fuga central, que està dalt del cap dels dos personatges. I reforçar, com deia, per l'arquitectura. Això són trets molt característics del Renaixement. Clar, i estan oberts això cap al cel, també, no? Vull dir, amb els arcs aquests, que tampoc serien propis. Sí, però... Els arcs de medio punto, no? De mig punt. Sí, l'arc de mig punt. Sí, però ara el que m'interessa destacar és la perspectiva en si, més que ja de la forma arquitectònica que tinga, com fuguen els edificis. Perquè això és un invent del Renaixement. Iniciat ja al 400, especialment amb els estudis dels grans arquitectes del 400. Possiblement Brunelleschi és un poquet el que va desenvolupar tot això. Ahí t'anava a dir la pregunta d'examen, els dos grans arquitectes del 400, Màxim. Perquè Brunelleschi, una de les seves preocupacions, que estava dient abans, és tenim escultura, tenim arquitectura, però no tenim pintura, com pintarien els romans, i es comencen a crear este nou llenguatge en aquesta perspectiva. A partir de les matemàtiques. Seria Brunelleschi molt bé i Alberti.
Altres mètodes que utilitza per a crear la il·lusió d'este volum, pues el canvi de mesura dels cossos, que això ja ho veuríem en el gòtic, el primer grup és més gran que el segon i està molt ben fet això. Però també empra la superposició dels caps, com a la manera gòtica, que ho veiem, per exemple, en els que estan al costat de Plató, i el grupet està al costat del Plató, de caps sobre caps, Sí. que això sí que queda molt més forçat i molt menys naturalista. I després m'agradaria comentar dos conceptes molt típics del Renaixement, que seria l'esfumato i la perspectiva aèria, que es comencen a desenvolupar sobretot acompanyat del desenvolupament de l'oli, no? Que deixava més pensar en els acabats, en els detalls, en la manera de crear diferents sensacions en la pintura que abans no s'havien pogut fer. L'esfumato, que està molt associat a Leonardo, prové de la paraula fum, no? En italià, i es tracta de fer l'efecte pels quals els plans, que es volen representar els que estan lluny, es deixen a les limitacions més imprecises, més desenfocades, més difuminades. I així es crea la sensació d'una transició gradual. I en l'obra esta sí que es veu clarament amb el canvi de definició entre els personatges que hi ha d'abans, si es fixeu, respecte a les escultures que havien comentat d'Apolo i Atenea, no? Que ja estan totalment... Bueno, es veuen simbòlicament, sí que sabes que són, però no es veuen les cares ni es veuen els detalls. I També s'aprecia, disculpa, baix d'Apolo i Atena, i aquests grups escultòrics, que són uns grupets, un n'hi ha 3, l'altre n'hi ha 2 i demés, estan quasi, pues això, no s'aprecien molt bé per la I tècnica. si ja tires cap darrere, veus uns medallons allà al final, que ahí sí que ja no hi ha ninguna definició. Sí. Clar, això és una cosa que veurem en la història de l'art constantment, i és una cosa bàsica de la visió humana, quan més lluny, menys definit, però que realment no es feia, no s'havia treballat i se desenvolupa a partir... Bueno, a veure, n'hi ha sempre exemples i exemples, com el que estaven dient, no podem dir això no s'ha fet mai perquè sempre hi ha un pintor que el trenca les normes. Però diguem que és natural que es desenvolupi a partir d'aquest moment. Després tenim la perspectiva aèria, que això és un gran descobriment, entre cometes, que és per representar la profunditat i la distància en una escena tenint en compte els efectes de l'atmosfera en la percepció visual. Vale? Que es fa de diferents maneres. Primer, la difuminació dels detalls, a mesura que els objectes es troben més junts, es van difuminant, que és un poc el que estàvem parlant de l'esfumato en si. Després, el canvi de color, quan més lluny veiem un objecte para més blavós o més fred, perquè veiem l'aire que hi ha enmig i li va baixant el color. Això ho veiem clarament quan veiem les muntanyes que estan més junts respecte a les muntanyes que estan més prop. En este quadre no se veuria tant, jo no veig que hagi tingut una intenció de posar l'arquitectura del fons més freda, sobretot perquè és una cosa que crec que es treballaria més en un exterior. No ha ficat ninguna... L'element exterior és cel. Vull dir, Sí, no ha és ficat el ninguna cel. muntanya, no ha ficat ningú paisatge, no ha ficat res. Aleshores, com és cel i núvol, pues hay perspectiva aèria. Però Claro, sí que però si veiem els quadres de Da Vinci o inclús altres quadres d'ells que sí que siguen més exteriors, sí que es veu, sí que es treballa allà i es de comença a Rafael en desenvolupar. qüestió n'hi ha uno, no? Uno d'una verge, ara el buscaré, segueix. La Verge del Pardalet no sé com es diu. El pardalet. No sé. Sí, del jilguero. Home, aquest cel que se li veu, el poc cel que se li veu al quadre, bueno, al fresc, ja li va bé perquè per un autor com, per exemple, Plató, tot i que justament del llibre que sosté és el Timeu, que parla del cosmos que deia abans, de l'univers, i no la república, que és on està la seva teoria de les idees, sobretot. Però vull dir, de vegades se vincula, no? El món de les idees, allò, les verdaderes entitats, la verdadera realitat està en un altre món, però realment aquell món, vull dir, de vegades, no sé, s'ha atribuït com si fos això, com si fos el cel, però això és un món que no es podria dibuixar, no existeix. El que dic és com a representació simbòlica, ja que el quadre és una alegoria, no? Sí. Doncs això, que també li va bé a d'algú com Plató, vaja. El fons com un cel neutre, sense altra... La verge de la cadernera és és que hi ha una cadernera, estan jugant en una cadernera i al principi, i al fons, a la dreta, hi ha unes muntanyes que apareixen completament blavoses. Clar, Això és perspectiva aèria, clar, no? això és una característica de la perspectiva aèria, que sobretot la Mona Lisa, que és el que més ens ve al cap, també se treballa molt. O sigui que Rafael ho coneixia, la perspectiva aèria.
Sí, home, d'alguna manera o altra jo crec que l'aplica. En quant als colors, no veig jo este gran canvi, però sí que veig, per exemple, pues, que els personatges tenen uns colors molt saturats, que tot el quadre tendeix cap als càlids, l'arquitectura també és càlida, però és més neutra, i sobretot contrasta en el fons blau. El fons blau fred, que està al final, que és el cel, sempre el que fa el color fred és tirar cap arrere, mentre que el càlid, visualment, ens ve cap avant. Això es veu molt bé en l'impressionisme, en el fauvisme, etc. I el que fa és crear encara més aquesta sensació de profunditat. I també el que es fa en la perspectiva aèria és que és la reducció del contrast. Quanta més junt està una cosa, menys contrasta amb el seu entorn, en quant a color, en quant a forma, en quant a textura. Mentre quan està més propet, està més definit i contrastat. Si mirem, per exemple, el primer arc del quadre, no sé si el teniu davant, veuen tots els detallets supercontrastats de la ornamentació geomètrica, de l'ornamentació vegetal. A l'obra que trobem tot el tema de l'arquitectura i la geometria, que també és molt típic en el Renaixement, l'arquitectura que, com ja hem dit, està basada en l'arquitectura romana, inclús en l'obra de Bramante, dies, Màxim, o de Brunelleschi, un poc, no sé, no sabria jo. Sí, l'arquitectura pareix obra de Bramante. Jo també li veig un poc de Brunelleschi, però bueno, el cas que utilitza molt la geometria. L'arquitectura és l'excusa també per utilitzar la geometria, que també té molt que veure amb aquesta perfecció, aquesta idealització, sobretot la semicircunferència, que està amb els arcs de mig punt, els quadrats rectangles dels pilars, dels nínxols, de les motllures, i especialment pues, tenim aquests cassetons hexagonals que estan dins de les voltes de canó, que recorden també molt a l'arquitectura de Bramante, segons Màxim. Jo això no ho tinc tan clar, però bé. I això, pese a ser una escena grega, pues veiem això, que és una arquitectura romana, que és el que estaven dient, inclús pareix, no sé què en penseu, que en segon pla el que s'obriga és una cúpula i la llum entra per... Sí, jo estic convençut que he estat pensant-ho prou i és una cúpula perquè té les petxines, no? Això serien les petxines, els cassetons en les petxines, i n'hi ha una cúpula, i això també, ahir Rafael, lo del típic de que no nos enganye, que nos diga la verdad, el sostre està molt luminós, perquè si entra una cúpula per ahí en la qual dona a entendre que això pareix el tambor, i aquesta finestreta pareix que siga el tambor de la cúpula, que té una doble columna ahí i tal, és impossible que entri llum, Rafael. Clar, al final està pensat la llum, igual que la disposició dels personatges, que l'arquitectura, més com una escenografia que no com un ambient naturalista. Al final ens vol contar una cosa i ho munta tot per a que contar-ho. No estem en el barroc, Màxim. I per últim, m'agradaria destacar el retrat. El retrat com enfront del retrat medieval, no? Simbòlic i arquetípic, trobem de nou la representació de persones reals. Utilitza, com hem dit, als seus amics artistes, no? O la seva amant. I això és veritat que sí que n'hi havia en el gòtic, sobretot en la representació dels mecenes, els que pagaven l'obra volien eixir, però m'agradaria remetre-ho especialment a la tradició romana clàssica, de la Roma clàssica, dels retrats psicològics. I especialment m'agradaria subratllar com es representa a si mateix, que ja ho havia dit Freddy, que està ahí mirant a càmera, no? Trencant ahí la quarta paret. Sí. I clar, això té molt que veure, i ja en això acabe, amb el gran canvi de percepció que té l'artista a partir del Renaixement. L'artista, major o menor mesura, m'he liat en la frase, havia pogut tindre més o menys fama, però sempre com a artesà. Persona que tenia una feina, la feia bé o la feia malament. Mentre que a partir d'ara ja serà d'una concepció quasi divina, no? El gran mestre, de fet així es diuen, els mestres, no? I els grans receptors de la habilitat divina de creació, no? I això és a partir d'aquest moment, i ja no es perd aquesta percepció de l'artista després del Renaixement. Molt bé, si voleu ho podem deixar així, que volíem fer-ho 45 minuts i s'ha anat a 1 hora i quart. Ostres.
Jo crec que és una obra molt interessant. De fet, podríem estar parlant una altra hora perfectament d'ella. Moltes gràcies per escoltar-nos en aquesta 6ª temporada, sobretot si heu arribat així. Estaria bé que es comentàreu què us pareix la idea aquesta d'anar comentant Obres d'Art, perquè la idea és seguir fent-ho, o sigui, espereu que comenteu bé. Sí, seguiu fent-ho, encara que no tingueu ni idea, perquè és la idea que tenim aquesta temporada. Vos anunciaríem quina és la segona pintura, però No ho sabem. no ho sabem. La idea és publicar els capítols allà per l'últim dissabte de cada mes, més o menys, així que estigueu atents i intentarem fer almenys ser 7 o 8 aquesta temporada. Moltes gràcies per escoltar-nos. Si vos agrada, doncs li doneu like, comenteu, feu retweet, stories, coses d'aixes que se fan. I Freddy i Laura, doncs, vegem d'ací un mes en el següent capítol. Molt bé, perfecte. Quan vulgueu, Màxim. Laura. Molt bé. Vinga, adeu. Adéu. Quan torni a vindre una fila hora, tornarà el temps del terror. Traurem astrals, faques i punyals, va anar a fer un esnat. Bramarem com el palleter, el crit de guerra de la Filaona! La Now who the hell are you, mister? I'm the Smulator at your service. The Smulator? I thought Trump had slaughtered them all. Then I guess I'm the last Smulator. Anirem corbella en mà al crit de guerra